Benvinguts, benvingudes en aquesta sessió de presentació. Aparentment, superficialment, el més immediat és la presentació de l'obra, un aspecte de la influència llatina en la prosa catalana medieval, les relacions internacionals en Antoni Canals, escrit per Jordi Carbonell i Hortènsia Corell als anys 50 i que va ser premiat, va ser premi Francesc Cambó de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1950, precisament. Aparentment és la simple presentació d'un llibre, però és molt més que tot això. Per què és molt més que tot això? Perquè aquest és el llibre que el Jordi Carbonell ens va demanar que volia que publiquéssim, perquè era de les poques coses que tenia, que havia signat amb la seva esposa, l'Hortènsia, i que li feia molta il·lusió. I això ens ho va dir el dia que celebràvem el seu 90è aniversari, en què Publicacions de la Universitat de València li va oferir un recull d'articles seus sobre història social de la llengua. I immediatament ens vam posar a treballar, doncs, perquè li poguéssim oferir, i esperàvem oferir-li en vida, aquest llibre. Per tant, jo penso que avui, d'aquella manera que era ell, se sentiria molt satisfet, molt orgullós, el nom de l'Hortènsia escrit a la portada d'un llibre al costat del seu, amb aquesta fotografia tan esplèndida de quan eren joves i tan guapos, I aquesta publicació, doncs, que havia de... Això va ser l'any 14 i, és clar, ja no hi vam arribar a temps. I no hi vam arribar a temps també perquè se'ns van complicar, i encara hi hem arribat menys a temps, per això s'ha dilatat tant, perquè hi ha hagut la pandèmia, la reorganització de tot, etc. Però tenim un col·laborador magnífic, que és l'August, l'August Bové, que va prendre sota la seva responsabilitat la cura d'aquesta obra i no ha parat fins que l'hem tingut avui a les mans. És una obra molt primerenca, de Jordi Carbonell i d'Hortènsia Corell, perquè ells es van conèixer als anys 50, just als 40, als anys 40. Ah, doncs mira, en una de les biografies posa que es van conèixer en els Estudis Universitaris Catalans. Vale, doncs és als anys 40. I es van conèixer i aleshores, a partir d'aleshores, ja van anar junts fins que l'Hortènsia va deixar-nos i aleshores ell va continuar l'any següent, ja teníem el poemari Hortènsia. Per tant, sempre va anar de la mà de la seva estimada Hortènsia, i ell era una persona, en Jordi Carbonell, que era tan planer, després ho diré, a mi em costa molt de deslligar l'aspecte emocional de Jordi Carbonell del seu aspecte com a lluitador, lògicament reconeixes, però em costa molt de treure de l'aspecte de lluitador i de l'aspecte erudit, filològic, em costa de separar la part emocional. Perquè Jordi Carbonell era pura emoció, era una persona absolutament emocional, de tal manera que fins i tot en la lluita i en el títol de les seves memòries, que és Amor i lluita, doncs realment ell ho tenia tot barrejat, això ho tenia tot barrejat i actuava sempre d'aquesta manera. Per això va ser una persona tan entranyable aquí a l'Institut d'Estudis Catalans i per moltes altres raons, també per raons de dedicació. Un momentet. Sí, jo deia que era una ocasió especial, us deia abans, perquè ens permet una vegada més, després del recordatori que li vam dedicar en aquella primera sessió, era una ocasió especial per tornar-lo a recordar, retre-li homenatge, un homenatge que ell mereix permanentment, perquè, i en aquest cas al costat de l'Hortènsia, sempre va ser un incondicional de tot. Va ser un incondicional de la lluita, de la revolta, del reconeixement de la llengua, de la defensa de l'àmbit Països Catalans. Amb això s'assembla Fuster, però tenen una opinió davant de, tenen una posició davant de la vida radicalment diferent. Jordi Carbonell no era sarcàstic, no era escèptic, al contrari, era apassionat, es posava dintre de les coses, contràriament a Fuster, que sempre buscava aquesta distància des de l'espai que s'havia construït. Però la idea, aquesta idea de pensar sempre, de tenir sempre com a marc la noció de Països Catalans, la va tenir, sempre la va tenir present.
Per tant, nosaltres reconeixem aquest Jordi Carbonell, d'una banda, de la seva lluita per la llengua, de la feina que va fer, sobretot per la unitat de la llengua, per l'extensió de la llengua, per la vitalitat del catalanisme en aquest cas, la seva activitat política. Ell no va deslligar mai l'esquerra i el nacionalisme, en aquells moments que fins i tot quan parlar de nacionalisme era considerat, sobretot en determinats països una mica més al nord de nosaltres, com d'ultradreta, una posició d'ultradreta. Perquè no es podia, des de la Revolució Francesa, no es podia pensar en la noció de nacionalisme sense pensar que no representava els principis revolucionaris, precisament, que s'havien instaurat en el país veí. Encara ara els costa, però en aquell moment, era fort, jo ho dic per experiència, perquè jo vaig fer una tesi en vocabulari polític de la Segona República sobre com es situaven els partits catalans en relació a les discussions de l'Estatut de la Constitució del 31 espanyola en la noció d'autonomia i el respecte, diguem-ne, de Catalunya en aquest cas era, i ser en un seminari francès i dir que et dedicaves amb això suposava deixar-te marginada absolutament en un seminari de lexicologia política en què el que estava més a la dreta era socialista i d'aquí molt cap a l'esquerra, perquè era després del maig de 68, i aleshores consideraven que allò era pura dreta. Parlar de nacionalisme era com un pecat que no t'era perdonat, i els va costar molt d'acceptar que les dues coses podien anar aparellades. Ell vivia d'aquesta manera, amb les coses aparellades, i ho va mantenir sempre. Reconeixement per la tasca filològica que va fer com a professor de la Universitat Autònoma, com a professor de la Universitat de Càller. Reconeixement també a l'Hortènsia per la tasca pedagògica que va fer als mateixos Estudis Universitaris Catalans, on s'ocupava de l'ensenyament del català a estrangers, a alumnes estrangers. Després a la Universitat Autònoma explicant llengua catalana. I després, per totes les circumstàncies que sobretot en el nivell més íntim es coneixen, els trasbalsos que va haver de viure, va passar de tècnica lingüística i a quedar-se una mica al marge de tot el que era una activitat professional. I reconeixement, en aquest cas, per la seva dedicació sempre lleial a l'Institut d'Estudis Catalans des de 1946, quan va entrar a treballar-hi com a secretari redactor, i es va instal·lar al pis de la Gran Via juntament amb el senyor Ramon Aramon. Jordi Carbonell era de les persones que més paciència tenia amb la manera de ser que marcava el senyor Aramon. Sempre el va defensar, sempre el va defensar. Va ser secretari adjunt de la secció filològica, secretari general adjunt de l'Institut d'Estudis Catalans del 64 al 89, va ser secretari de la secció filològica, si no m'erro, a l'època del doctor Badia, si no m'erro, perquè això no he tingut temps de comprovar-ho, va ser secretari director de l'oficina de l'oficina d'onomàstica de l'any 91 fins a l'any 96, va ser director, fins que va morir, va ser director del projecte de publicació de l'obra completa de Fabré i Cardona, del menorquí Fabré i Cardona, que tot just es va acabar 2 anys després de la seva mort. L'any 2018 es va acabar i ell va morir l'any 2016. A Jordi Carbonell, per mi, una de les coses que el feia molt atractius és que era una persona molt rebel. Molt rebel. I com que era tan rebel, era un heterodox disciplinat. És a dir, d'una banda tenia molt clara la disciplina, jo recordo anècdotes com haver anat la primera vegada en un congrés de terminologia, que ell també hi va participar a Viena, i nosaltres passàvem els semàfors quan no passava cap cotxe i ens obligava a esperar que es posés verd per poder passar aquelles avingudes tan amples de Viena. Coses d'aquest tipus, era un al darrere de l'altre, o de donar propines en el viatge a Grècia que vam fer els membres de la secció filològica, acompanyats de Maria Àngels Anglada i Carles Miralles, i que ens feia donar propines substancioses perquè deia que havíem d'anar pel món quedant bé els catalans. Clar, tenia coses, de veritat, anècdotes, que són molt entranyables. De Jordi Carbonell jo les recordo totes i les tinc presents. Molt bé, la qüestió és que avui celebrem i tornem a recordar el nostre estimat Jordi Carbonell amb la publicació d'aquest llibre, el contingut del qual la Maria Àngela, que és llatinista
ja en farà la valoració, i ja ens en podrà parlar, i que l'Institut d'Estudis Catalans, com sempre, el conservarà en memòria, i alguna cosa haurem de fer per les feines i la dedicació, i això ho llanço improvisadament, però després ho podrem seguir, Colau, que és en algun racó d'aquesta casa haurem de tenir, si no un bust, perquè ja no era moment de bustos i ell em sembla que tampoc no li agradava gaire això dels bustos, alguna cosa, alguna placa, algun recordatori, alguna cosa pels anys de dedicació que ell va tenir en aquesta casa. I ara, si us sembla, passo la paraula a August Bové, curador de l'edició. Moltes gràcies, presidenta. Fa uns pocs mesos, en ocasió de l'homenatge que l'Institut d'Estudis Catalans va retre al nostre estimat i veterà company Josep Vallverdú, que, per cert, segons ell mateix em va contar, havia jugat a futbol amb en Jordi Carbonell, Nicolau Dols va explicar que l'havia impressionat molt adonar-se que Josep Vallverdú devia estar escrivint el seu gran èxit internacional Rovelló justament l'any que ell va néixer. Doncs bé, a mi em va passar una cosa semblant amb aquest llibre de Jordi Carbonell i Hortènsia Corell que avui, finalment, podem presentar. Quan vaig entrar a la secció filològica, la primera feina que em van encomanar va ser la de tenir cura de l'edició d'aquest llibre. Un encàrrec que vaig dur a terme tan bé com vaig poder i amb molt de gust per l'estimació que tenia pels seus autors, tot i que a Hortènsia Corell la vaig conèixer molt menys. Això sí, era una feina molt més adient per a un llatinista que no pas per a algú com jo. Però també he de dir, perquè els vull deixar constància del meu agraïment, que quan vaig tenir alguna dificultat vaig poder comptar amb la inestimable ajuda de dos excel·lents llatinistes que tenim la sort que formin part de la nostra secció. Primer amb l'ajut de Maria Àngela Vilallonga i després, quan ella va estar massa ocupada fent de consellera de Cultura, amb el de Pere Quetgles. Es tractava, doncs, de revisar un treball titulat Un aspecte de la influència llatina en la prosa catalana medieval, les relacions interoracionals en Antoni Canals, que els seus autors havien realitzat quan encara eren uns joves promesos i que havia estat premiat per l'Institut el dia de Sant Jordi de 1950. És a dir, que Jordi Carbonell i Hortènsia Corell el devien haver estat preparant durant l'any anterior, justament l'any que jo vaig néixer. I això impressiona, efectivament. El treball fou analitzat per una ponència formada pels senyors Carles Riba, Ramon Aramon i Pere Boigues, membres de la secció filològica, i Marçal Olivà, nomenat per la Fundació Bernat Metge, reunida el 13 d'abril de 1950, que proposà a l'Institut que li fos concedit el Premi Cambó d'aquell any, perquè, cito textualment, constitueix una copiosa aportació de materials de primera mà per l'estudi poc fressat encara de la sintaxi catalana i de la influència de determinats escriptors llatins damunt la prosa catalana medieval, i és fruit d'una llarga i pacient recerca realitzada amb gran rigor científic. I, dos dies després, la proposta fou acceptada per unanimitat pel ple de l'Institut que li atorgà l'esmentat premi, tal com consta en els documents conservats a l'arxiu de l'Institut, documents que reproduïm al llibre. El mes de juny d'aquell any, Jordi Carbonell i Hortènsia Corell van casar-se i, com explica en Jordi en les seves memòries, gràcies als diners del premi van poder fer el viatge de nuvis a Mallorca. A continuació, van marxar cap a Anglaterra, on Jordi Carbonell va ser lector a la Universitat de Liverpool un parell d'anys. I és per gentilesa dels seus fills que hem pogut il·lustrar el llibre amb una bella fotografia, que potser ara podrem veure, amb la parella al Hyde Park londinenc. Una fotografia realment molt bonica. Un cop retornats a Catalunya i prenent com a base aquest treball, Jordi Carbonell va fer una conferència sobre la sintaxi d'Antoni Canals per a la secció de Llengua i Literatura de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut, que, segons consta en la invitació a aquesta sessió científica, també reproduïda al llibre, va tenir lloc a les 19:15 hores del dimecres 18 de febrer, un dimecres 18 de febrer que ha de correspondre al de l'any 1953. I això es va fer al número 231 del carrer de Provença de Barcelona, és a dir, a la casa particular
de Josep Puig i Cadafalch, president de l'Institut en la clandestinitat. S'havien de fer els actes en cases particulars, naturalment. I en una nota de Jordi Carbonell, datada a Barcelona el dia 2 de juliol de 1955 i adreçada a Joan Coromines, llavors retornat a Chicago, entre altres coses li explica: aquest estiu penso també deixar enllestit i definitivament revisat per a la publicació el treball de la sintaxi interoracional d'Antoni Canals, que, com sabeu, vaig fer junt amb la meva esposa. Aquesta és la darrera referència a aquest treball que he trobat. I el cert és que, malgrat l'evident voluntat de publicar-lo, l'obra va romandre inèdita, cosa que no és d'estranyar si tenim en compte les grans dificultats de tot tipus amb què havia de treballar l'Institut clandestí en plena dictadura franquista. Aquestes dificultats devien anar ajornant-ne la publicació fins a caure més o menys en l'oblit. Però 66 anys després, la secció filològica va recuperar aquest treball i va provar publicar-lo en la reunió ordinària del 13 de maig de 2016, a proposta de la Comissió de Publicacions de la secció, que en la reunió de l'11 d'abril d'aquell any havia considerat interessant la seva edició i per aquest motiu l'havia inclòs en la llista de publicacions previstes per aquell mateix any. I és que, amb un Jordi Carbonell ja en la norantena, la secció filològica va voler obsequiar-lo amb la publicació d'aquest treball de la seva joventut. La defunció de Jordi Carbonell aquell estiu de 2016 va impedir que el pogués veure publicat com havia estat el desig de la secció, tot i que va morir sabent que el llibre es publicaria finalment. El fet que no hagués estat a temps de corregir-ne les proves em va endarrerir encara més la publicació, que no es va produir fins al mes de febrer de 2020. I les dificultats pandèmiques amb què ens vam trobar tot seguit n'han endarrerit també aquesta presentació que no hem pogut fer fins avui. Però, com va dir Shakespeare, all's well that ends well. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, August. I ara li passem la paraula a Maria Àngela Vilallonga, membre també de la secció filològica i llatinista, que ens en farà la glossa. Moltes gràcies, presidenta. Ben trobats tots en aquesta sala Prat de la Riba, la secció filològica i els fills Jordi, Anna i Oriol, de Jordi Carbonell i d'Hortensia Curull. Tot i no ser especialista en sintaxi del català medieval com els meus col·legues Josep Martínez o Sandra Montserrat, em plau molt de participar en aquesta presentació, per mor de l'admiració, l'estima i el respecte que sempre he sentit per Jordi Carbonell i de retruc per Hortensia Curull. August Bové, Josep Piera i jo mateixa vam ser els encarregats d'organitzar la sessió en memòria i d'homenatge que la secció filològica li va dedicar en aquesta mateixa sala Prat de la Riba el dia 4 d'octubre de 2017, un any després de la seva mort. I ara, 70 anys després d'haver estat elaborat i escrit, es publica l'any 2020 el treball Un aspecte de la influència llatina en la prosa catalana medieval, les relacions interoracionals en Antoni Canals, que avui presentem. Al llarg d'aquests 70 anys, els estudis sobre Antoni Canals han avançat. Amb tot, aquest treball de Carbonell Curull no ha perdut vigència i serà d'utilitat als estudiosos d'avui perquè aporta un bon gruix de dades reunides per dos grans observadors, estudiosos i amants de la llengua catalana. El volum, a cura d'August Bové, té l'encert de publicar l'informe per a l'adjudicació del Premi Francesc Cambó de l'Institut d'Estudis Catalans de l'any 1950, la ponència del qual, com ja ha estat dit, estava formada, però m'agrada de repetir-ho, pels senyors Carles Riba, Ramon Aramon i Serra, membres de la secció filològica designats per l'Institut, Marçal Olivà, nomenat per la Fundació Bernat Metge, i Pere Boigues, membre també de la secció filològica com adjunt. L'informe que van redactar és una síntesi precisa i acurada del que conté el treball, l'únic que es va presentar en aquella convocatòria. Pel seu significat i encert, encara que l'August n'ha llegit un fragment, voldria llegir la justificació de la concessió del premi. No sencera, però sí una part. L'obra comença amb un estudi de la síndeton com a forma d'expressió de relacions de tota mena i com a recurs estilístic freqüent. Segueix una anàlisi de la parataxi
que permet de precisar els valors de diversos nexes i una altra més extensa de la hipotaxi dividida en tres parts, substantiva, adjectiva i adverbial. Les freqüents comparacions de les obres de Canals estudiades amb els textos llatins d'on procedeixen venen a precisar fins a quin punt la llengua sàvia influïda en la prosa de l'escriptor valencià. Per bé, continuo amb l'informe. Per bé que la manca d'antecedents de treballs d'aquesta mena referents a la nostra llengua explica que els autors no hagin pogut dur a terme l'estudi comparatiu desitjable per establir una perspectiva històrica i la inexistència d'edicions d'algunes obres de Canals no ha permès tampoc de recollir els materials sintàctics de tota la seva obra. Per bé encara que el jurat cregui que una exposició dels corrents culturals i literaris de l'època, en els quals cal situar la figura de l'escriptor analitzat, hauria estat convenient per fer comprendre millor alguns dels trets estilístics que els autors estudien. Amb tot, tenint en compte que el treball presentat constitueix una copiosa aportació de materials de primera mà per a l'estudi poc fressat encara de la sintaxi catalana i de la influència de determinats escriptors llatins damunt la prosa catalana medieval, i posat que ell és fruit d'una llarga i pacient recerca realitzada amb un gran rigor científic, la ponència té l'honor de proposar a l'Institut que el Premi Francesc Cambó d'enguany sigui concedit a l'obra presentada. Datat a Barcelona el 13 d'abril de 1950. El 23 d'abril s'acordà per unanimitat la concessió del premi. Quin va ser el motiu que va portar la parella Carbonell-Corell a treballar l'obra d'Antoni Canals? S'havien llicenciat en Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona i tot seguit assistiren a les classes de Ramon Aramon i de Jordi Rubió als Estudis Universitaris Catalans on es van conèixer, i això era 1946. Cito, jo em confesso deixeble de Ramon Aramon i de Jordi Rubió i no de cap dels meus professors de la universitat. Acabo la citació, va escriure Carbonell entre l'amor i la lluita, memòries de publicades a Barcelona l'any 2010. Justament, Ramon Aramon apareix com a revisor del text de les obres Escipió i Aníbal de Providència, de Arra de Ànima de Canals, en l'edició en pròleg i notes de Martí de Riquer per als nostres clàssics de l'any 1935. En el pròleg d'aquesta edició, la de Martí de Riquer per als nostres clàssics, hi trobem l'incentiu, crec jo, més probable per emprendre l'obra que presentem avui. Diu així: Escipió i Aníbal és una de les obres més característiques de l'estil classicitzant en la nostra literatura. Aquest estil deriva en part del text original llatí, de la frase del qual el traductor conserva de vegades l'ordre. Però àdhuc quan la frase és del tot independent del text llatí, el nostre prosista recorre sovint a alteracions en la col·locació dels mots que donen al seu estil una aparença clàssica. Nogensmenys, no hem pas de creure que l'estil de Canals sigui només un joc de construccions artificioses. Ell té prou personalitat per comunicar als seus escrits un alè que el salva d'esdevenir una cosa morta o feixuga. Fins aquí les paraules de Martí de Riquer. Em plau de pensar que el projecte de Carbonell-Corell s'inicià per voler fonamentar aquestes paraules de Riquer. De fet, en el pròleg d'aquest llibre que presentem, Carbonell-Corell ens expliquen que s'han proposat, i cito, intentar de concretar què duia de nou Canals a la llengua, fins a quin punt ho devia el text que traduïa i fins a quin punt el llatí que ja sabia. Això era concretar un moment de la influència llatina en la nostra prosa. Al mateix temps, procuràvem no deixar de banda tampoc tot allò que, en relació o no amb la llengua llatina, constituïa el bagatge sintàctic del nostre escriptor, pel que fa referència a la parataxi i a la hipotaxi. Per aquest camí, ens ha estat possible d'observar com era valorada una forma d'expressió, la síndeton, i fins a quin punt aquesta valoració obeïa el text llatí que traduïa o una influència llatina del tot assimilada. I acabo la citació. L'obra de Canals, editada fins aquell moment i que els autors van utilitzar de base, és la que acabo de mencionar, de 1935, i també aquesta altra,
llibre anomenat Valeri Màximo, dels dits i fets memorables, traducció catalana del 14è segle per frare Antoni Canals, ara per primera volta estampada segons el Còdex del Consell de Cent barceloní per Miquel i Planes, Barcelona, 1914. La traducció d'Escala de Contemplació de Canals no es va publicar fins a 1975, de manera que no va poder ser utilitzada en el treball com altres obres menors de Canals. Amb aquest estudi sobre la llengua de Canals, sobre la sintaxi del català medieval, Carbonell i Corell van iniciar la seva activitat investigadora i ho feren, doncs, en la medievalística. Carbonell continuà amb aquests estudis sobre l'obra de Ruiz de Corella en el treball Les paraules en l'estil de Ruiz de Corella, publicat a l'homenatge a Carles Riba en complir 60 anys i publicat a Barcelona el 1954, el qual afegí aquest altre sobre la correspondència literària entre Ruiz de Corella i el príncep de Viana, publicat ja a Estudis Romànics 1955-1956, una publicació que freqüentarà sovint. Tot seguit, però, interromprà aquesta línia de recerca per dedicar la seva atenció, sobretot i llargament, al teatre. Tot això ho he pogut comprovar amb la bibliografia que va fer Anna Carbonell. Tornarà sobre Ruiz de Corella als anys 70 i més endavant, però no a Canals si exceptuem aquesta conferència que va fer l'any 1953, de la qual ens acaba de donar compte August Bové. El treball va restar inèdit i gens assequible perquè els estudiosos en desconeixien l'existència. Tot i així, l'any 1988, Emili Casanova, a la seva obra El lèxic d'Antoni Canals, que fou en l'origen la seva tesi doctoral, publicada per Institut de Filologia Valenciana i Publicacions de l'Abadia de Montserrat, llista el treball inèdit de Carbonell Corull en l'apartat 7 de la bibliografia sota l'epígraf Estudis sobre Canals, lingüístics, literaris i biogràfics. Casanova, doncs, va poder consultar aquest treball que avui publiquem. Era l'any 88, uns anys abans havia fet la tesi. Amb tot, fins i tot havent-lo llistat a Casanova en aquest treball, l'obra va continuar passant desapercebuda. Hi ha molts compartiments estancs en el món de la recerca. Afortunadament, la publicació del treball avui i aquesta presentació afavoriran la seva difusió. Em pregunto quin camí haurien seguit els estudis sobre Canals si aquest treball s'hagués conegut just després d'haver estat elaborat. Es tracta d'un llibre singular. Ha restat ancorat a l'any 1950 i utilitza una bibliografia antiga, és clar, fins a 1950. Però es tracta d'una obra fonamental i de gran valor per als estudiosos. El treball presenta una organització sistemàtica molt ben endreçada. És dividit en tres grans apartats. Estudia les relacions interoracionals de la prosa d'Antoni Canals i els tres grans apartats tracten els temes següents: asíndeton, parataxi, hipotaxi. El primer apartat és el més breu i dediquen 13 pàgines. El segon apartat, al seu torn, està dividit en quatre parts: copulativa, distributiva, disjuntiva, adversativa, i ocupa 33 pàgines. I el tercer i darrer apartat és el que tracta de la hipotaxi, que divideixen en tres subapartats: substantiva, adjectiva, adverbial, cadascun dels quals presenta diferents subapartats i en un total de 134 pàgines. Pel que fa a la hipotaxi substantiva, estudien les oracions de subjecte, complement directe, complement indirecte, complement circumstancial de causa o de conseqüència, complement d'un substantiu o adjectiu. I pel que fa a la hipotaxi adverbial, la divisió que hi estableixen és temporal, modal, comparativa, condicional, concessiva. Simplex et unum, que diria Horaci, i concisió, i a la manera antiga. Aquesta estructura prové, com ens diuen al pròleg, de la sintaxi espanyola de Samuel Gil y Gaya, que segueixen, diuen, sense gaire rigidesa. Carbonell i Corell expliquen també que es basen en tres models que utilitzaran per elaborar el seu recull i per establir comparacions amb altres autors, tot i que la ponència que els va atorgar el premi lamenta, com hem vist, que els pocs estudis existents hagin impedit a Carbonell i Corell establir comparacions amb altres autors. Ells van intentar subsanar-ho
i prou que van reeixir. Els treballs bibliogràfics fonamentals per a la realització d'aquesta monografia són aquests. De Pompeu Fabra, la coordinació i la subordinació en els documents de la Cancelleria Catalana del segle XIV, una publicació de l'Institut d'Estudis Catalans de 1926, justament de les memòries de la secció filològica. Otto Klesper, un text que va publicar sobre les conjuncions catalanes de la sintaxi medieval en el Butlletí de Dialectologia Catalana l'any 1930. En fos part, van utilitzar la sintaxi catalana segons l'ús escrits en prosa de Bernat Metge, publicada el 1923, l'obra Curiale Güelfa, notes lingüístiques i d'estil, publicada el 1928, i un article publicat a la Revista de Filologia Espanyola de 1929, qui i què en la península Ibèrica. En el pròleg, Carbonell Curull ens informen així mateix que el seu propòsit inicial era diferent del resultat final. Només volien treballar una sola obra de Canals, no ens diuen quina, després van posar-se a treballar les quatre que hi havia publicades. I a més, van decidir afegir al seu treball la comparació entre la traducció de Canals i els textos llatins originals, i això ho fan amb molts exemples. Així ens ho expliquen. Cito. Va ser, en tractar d'obtenir alguns aclariments per mitjà de la font llatina, que se'ns va obrir tot un altre camp, ple de suggerències, el de la comparació del text català amb l'original. Acabo la citació. De manera que, a tot aquest gruix d'exemples que Carbonell Curull extreuen de l'obra de Canals per mostrar els diversos models interoracionals, i afegeixen, quan ho consideren rellevant, el text llatí acarat a la traducció, cosa que enriqueix encara més el treball i el fa modern. Recentment s'han publicat estudis en els quals la metodologia utilitzada és la que ja van emprar Carbonell Curull. Aquest treball aplega una gran quantitat de material. Mostra una observació minuciosa de les obres de Canals estudiades. Fa un buidatge exhaustiu a la cerca d'aquestes relacions entre les oracions en els textos analitzats. I no hem de passar per alt que tot això ho fan amb la precarietat de mitjans amb què es comptava en els anys en què va ser fet aquest treball. Capacitat de síntesi i metodologia precisa per distribuir els exemples presentats en els diferents apartats són també virtuts d'aquesta obra. Intenten esgotar totes les possibilitats i ho exemplifiquen tot. Afegeixen, a més, un aparat de notes completíssim que argumenta i consolida les afirmacions gramaticals del corpus de l'obra. El gruix d'exemples aduïts és una part de la cerca extensíssima que van dur a terme i que queda reflectida a les abundants notes a final de capítol, on enumeren tots els llocs per a cadascun dels punts tractats. Si haguessin posat tots els exemples, el llibre hauria sigut enorme. Però ho llisten tot a les notes. Per tant, qualsevol estudiós pot anar a trobar aquests exemples de més. Intenten, a més, d'averiguar i d'oferir el nombre d'ocurrències de tot el que exemplifiquen. Tot i que la ponència del Premi retreu, com hem vist, a Carbonell Curull la impossibilitat de fer comparacions amb d'altres autors, ells intenten, en diversos casos, la comparació amb Bernat Metge. Hem vist que feien servir un treball d'en fos part justament amb aquesta intenció. Quan inicien l'apartat dedicat a les oracions d'infinitiu, precisen: hem pogut constatar que l'ús de l'infinitiu com a oració subjecte en Bernat Metge és paral·lel al mateix ús en Canals. Acabo la citació. Es basen en els exemples que en fos part adueix. Així mateix, en un altre moment, escriuen: el subjecte de la subordinada no és subjecte, complement directe ni indirecte de la principal. Aquest és l'epígraf. En Canals, com en Metge, apareix construïda en infinitiu aquesta mena d'hipotaxi substantiva. Notem, continuen, que aquesta construcció és completament llatinitzant i no ha perdurat en la llengua, sinó en escriptors molt influïts de la sintaxi llatina, com mossèn Llorenç Riber.
En Canals trobem sovint aquesta construcció motivada per la font llatina. Acabo la citació. I en moltes més pàgines hi ha comparacions d'aquest tipus. Es fan preguntes que probablement encara no han tingut resposta en els estudis posteriors, com quan es demanen sobre la conjunció mas. I cito, aquesta conjunció del llatí magis ja era usada com a tal pels escriptors llatins tardans. És freqüentíssima en Canals. Fou la primera conjunció adversativa que hauria estat envaïda per les formes ans, si no d'una banda i en pro de l'altra, es pregunten, i conclouen, en el nostre escriptor apareix 274 vegades en valor restrictiu i 22 en valor exclusiu. És a dir, és l'adversativa més usada. Tots aquests elements ens ajuden, sens dubte, a establir els usos de la llengua catalana en aquells moments. O quan formulen una hipòtesi a tenir present sobre l'ús de la conjunció que per expressar finalitat, diuen, perdut ut, ja en llatí vulgar, hauria estat aquesta la primitiva conjunció romànica per expressar la finalitat, la qual, a causa dels seus usos diversos, hagué de ser reforçada i donar lloc a les altres locucions conjuntives del català? I es contesten ells mateixos. És una hipòtesi a tenir en compte. I tot seguit posen exemples dels diferents valors trobats per aquesta conjunció. Esbossen suggeriments interessants, com és el cas de la proposta de realitzar un estudi monogràfic de la forma d'on, més ampli que el que ells poden oferir, ja que es centren en un sol escriptor, perquè creuen que donaria resultats interessants. En d'altres ocasions, assenyalen exemples de construccions no registrades per als seus models, Parr, Klesper o Fabra. Per exemple, la locució conjuntiva en tant que entenen que entenen amb un clar valor consecutiu no registrat per cap dels tres referents que acabo de citar. Quan ho creuen convenient, dibuixen quadres d'ús, com en el cas de la locució per tal que, amb una marcada preferència d'ús a Canals, i un dels apartats més interessants és l'estudi i les freqüències del qui i del que, on podem llegir, per exemple. Antecedent masculí de persona. Damunt d'un total de 1.438 casos, apareix la forma qui en 1.400 i la forma que en la resta. Aquest 97,3% d'aquí revela que en aquesta funció és la forma inqüestionable, no tan forma, tan forta, però que no deixi entreveure la futura invasió de que. Acabo la citació. En ocasions afegeixen usos que havien passat desapercebuts per Parr o Klesper, com per exemple l'ús de on com a causal. Posen sobre la taula la relativitat de les estadístiques. Per exemple, continuem en aquest ús del qui i que a l'obra de Cipió i Aníbal. Diuen, d'aquesta comparació se'n pot treure una conseqüència clara, la relativitat d'aquesta mena d'estadístiques, sobretot quan estan fetes damunt de materials poc abundosos. Parr feu el seu treball exclusivament pel que es refereix a Antoni Canals, és clar, damunt l'edició del senyor Miquel i Planes, la qual segueix el manuscrit U, U lletra, mentre que nosaltres l'hem fet damunt la del senyor Riquer, que segueix els manuscrits B i A, que formen una família oposada a U. Només els he donat alguns exemples, però podríem anar desgranant la riquesa d'aquest treball. La primera edició crítica del Valeri Màxim de Canals la va fer Helena Rovira Cerdà en la seva tesi doctoral de l'any 2014. Han passat d'anys. Va ser dirigida per Gemma Avenosa i tutoritzada per Anna Maria Mussons. De fet, l'estudiosa, després d'haver analitzat les 9 versions manuscrites del text, arriba a la conclusió que el Còdex Optimus és el manuscrit UG36 de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, just el mateix que Miquel i Planes trià en la primera edició del Valeri Màxim de Canals, la que van utilitzar Carbonell Corell. He considerat oportú de donar a conèixer a Helena Rovira la monografia que presentem avui, una tesi doctoral de l'any 2014. L'ha llegida i em diu això. De fet,
a mi mateixa m'hauria resultat extremadament útil quan vaig haver d'elaborar l'anàlisi lingüística del Valeri Màxim. Em podria haver ajudat, per exemple, a l'hora d'escollir entre qui i què quan els diversos manuscrits diferien entre si. També l'hauria pogut emprar per explicar la gran importància de la influència llatina en la prosa de Canals. Algunes construccions estranyes per al lector modern es fan més comprensibles si es té en compte aquest aspecte de la manera d'escriure del Dominic. Ja se sabia que això era causat per la influència del llatí, però l'estudi de Carbonell i Corell m'hauria ajudat a trobar més i millors exemples i a entendre millor el perquè i el funcionament d'alguns recursos. La preferència per la síndeton o els usos particulars de l'adverbi relatiu on em van portar bastants problemes a l'hora de puntuar el text. Què hauria passat si s'hagués conegut aquest text en el moment en què es va treballar i premiar? En definitiva, ens trobem davant d'un treball excel·lent i molt útil per a l'estudi d'aspectes de la sintaxi del català medieval. Em deixin acabar amb una imatge que m'ha seguit durant les hores de preparació d'aquesta meva intervenció d'avui. M'he imaginat els petons que en Jordi i l'Hortènsia es devien fer, entre exemple i exemple, de les relacions interoracionals en Antoni Canals. Potser m'he deixat influir per la preciosa fotografia d'ells dos a Hyde Park l'any 1950, que es reprodueix a l'inici del volum. Ell tenia 26 anys, ella 27, i s'estimaven molt. Això ho sabem tots. Som ben vius en la nostra memòria i en la de l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Molt bé, i ara té la paraula Nicolau Dols, president de la secció filològica, que també podrà fer la cloenda. Moltes gràcies. No puc parlar gaire de la meva relació personal amb els dos autors del llibre d'avui. Sí que puc dir, i és un record que m'emociona per una característica que ara mateix diré, que la primera vegada que vaig assistir a un ple de la secció filològica com el que hem tingut avui va ser el dia que brindàvem pel 90 aniversari de Jordi Carbonell, just aquí baix, als peus de Sant Pau. I doncs aquesta meva entrada a la secció filològica coincidia amb aquell aniversari i crec que era una bona entrada. Estan d'enhorabona perquè constatam que la secció filològica té atracció per material i persones d'altíssima qualitat. Que publiquem un premi de la secció filològica 70 anys després que fos premiat diu molt sobre nosaltres. Però sobretot diu molt de la nostra capacitat d'atracció de textos que 70 anys després encara tenen validesa i en tenen molta. Ho acaba de dir na Maria Àngela Vilallonga, n'ha parlat, ha espinzellat exactament el valor que té el text en si i que a mi també, ho he de dir, ho he de confessar, em va sorprendre quan el vaig llegir de prim compte. Perquè, esclar, aquest premi es va presentar, aquest text es va presentar al premi i el va guanyar l'any 1950. I és un estudi de sintaxi sobre un text antic, no? D'aquell esplet d'humanistes que durant més d'un segle, des del naixement de Bernat Metge fins a les morts de Martí de Viciana o Ferrando Valentí, hi va un segle i una mica més, i doncs Antoni Canals és d'aquest grup d'humanistes, és un esplet de gent que se sentia enlluernada pels textos clàssics i que no només els traduïa, sinó que també els assumia. I doncs és un estudi de sintaxi antiga, com n'hi havia pocs, efectivament, de l'obra mateixa esmenta, i ho acaba de dir na Maria Àngela, esmenta Alfons Parr sobre Bernat Metge, Fabra sobre texts de la Cancelleria i Klesper sobre texts del segle XII. Però és que
A començaments dels anys 50 apareixen les dues magnífiques, ja ho sabem, gramàtiques històriques que tots hem fet servir tant, no? I en aquelles gramàtiques històriques la sintaxi hi té un tractament molt minso. En una no té apartat i en l'altra hi ha una llista i un bon estudi dels nexes gramaticals, de les conjuncions, bàsicament. Però no de les estructures sintàctiques. I aquí, en canvi, trobam un text que analitza un text antic i que ho fa amb una tècnica que avui dirien de lingüística de corpus, i na Maria Àngela acaba de donar exemples sobre les oracions subordinades adjectives de relatiu, i jo, entre les notes, quan he anat a mirar això del qui i el que, entre les notes m'he descomptat, he fet així un recompte ràpid, crec que n'hi ha una de nota que fa una llista de números que arriba a les 1.700 ocurrències. I em vaig imaginar que fer això als anys 50 necessitava un cedulari, probablement col·locat dins capses de sabates, d'això, de cartonets, no?, amb el text, i fer aquella feina que tenia molt de mèrit abans de la invenció de l'ordinador. És a dir, que està fet amb una tècnica que és una tècnica moderna, però està fet l'any 50 i té uns resultats que són uns resultats no dignes, són uns resultats molt bons. Però, esclar, què han de fer ells davant aquella mancança de models, si em permeteu dir referents, en clau interna, de referents d'estudi de la sintaxi antiga? Doncs han de fer una cosa molt semblant a la que feia, a la que va fer Alfons Parr amb l'estudi de la sintaxi de Bernat Metge, que era pràcticament inventar-se la sintaxi, perquè això és un llibre d'anàlisi de quatre obres traduïdes d'Antoni Canals, però també aquí hi ha unes propostes d'estructuració sintàctica, i això té sentit sobretot al començament. Es veu molt bé perquè parlen de la síndeton. Esclar, la síndeton no permet fer un estudi simplement dels nexes, de les conjuncions, perquè precisament la síndeton és l'absència d'això, i aleshores veuen la intenció sintàctica, perquè no parlen de la síndeton només com a present en les juxtaposicions de frases. No, diu, aquí hi hauria d'haver una conjunció final, causal, però no n'hi ha, per tant és una síndeton. I veuen aquesta estructura. Bé, per tot això, jo ho he trobat molt interessant, i també, ja ha dit na Maria Àngela, per l'estructuració, però vull posar un cas molt concret, com a exemple. Sí, l'índex ja diu molt de la idea que tenien els autors de com funciona la sintaxi i què és la sintaxi. Però és que hi ha qualque exemple particular que a mi m'ha arribat molt endins, perquè dic, és que aquests ho varen haver d'inventar tot. I quan parlen de la conjunció com en l'apartat d'hipotaxi temporal, és a dir, com a temporal, introdueixen aquests subapartats. Acció real, simultània present. Acció real, simultània passada. A, acció durativa. B, acció puntual. Acció real, simultània futura. 1, acció futura respecte a qui parla. 2, acció futura respecte al moment de què es parla, però passada respecte al qui parla. Acció real anterior referida al temps present. Acció real anterior referida al temps passat, 1. Acció durativa, 2. Acció puntual. Acció real anterior referida al futur. I, finalment, acció irreal. L'estructuració que varen haver de fer de la sintaxi sense tenir-ne gaire models, a mi em sembla que és de llibre, efectivament. Bé, no som especialista en sintaxi, no en puc parlar, i tampoc no som especialista en gramàtica històrica, però sí que puc dir que
dins la intenció del president fundador de la secció filològica hi havia fer el diccionari, sobretot, però contínuament parlava de la sintaxi i de la necessitat d'establir la sintaxi que era el moll de l'os, el bessó de l'ànima de la llengua que és l'ànima del poble. I això ho diu Alcover repetidament, tant que el congrés que finalment va ser el primer congrés internacional de la llengua catalana, el 1906, s'havia de dir Congrés de Sintaxi Catalana. I sempre varen tenir fins molt endavant aquella mancança, malgrat les obres que ells mateixos varen fer servir i que hem citat aquí. I l'any 50 jo crec que ells arriben a un punt interessantíssim en aquest sentit. I ara només deixeu-me dir una cosa més. Que ha coincidit aquesta presentació, que s'hauria d'haver fet fa 2 anys, però ningú podia fer presentacions, ha coincidit amb l'homenatge que ahir mateix varen fer a Kurt Whitlin. I la coincidència que vull esmentar és que precisament Kurt Whitlin s'havia doctorat l'anàlisi i l'edició crítica del llibre del tresor de Guillem, de traducció de Guillem de Copons, de l'original de Brunetto Latini, i aquella tesi la va fer el 1965, que és un altre estudi sobre una obra d'un humanista d'aquella època. I doncs aquests dos homenatges merescudíssims i que celebrem molt s'han pogut donar pràcticament el mateix dia, dins les 24 hores. Doncs moltes gràcies per l'assistència i l'atenció. Doncs, després d'aquestes brillantíssimes exposicions, de veritat que jo penso que s'haurien de publicar en alguna banda, perquè és que si no quedaran al calaix. I, com el llibre. Exactament, com el llibre. I per tant, ja ho farem, intentarem impulsar-ho. Em sembla que podem cloure aquest acte recordant el Jordi Carbonell i l'Hortènsia Corell, que realment sempre els tenim al cor. Moltes gràcies i gràcies per l'assistència. M'ha agradat molt això que has presentat.